Formació del nou mòdul COAP, incorporació del triatge sense PAT. Gestió de la demanda, valoració de la urgència i triatge. Com ho fem? Seleccionem la persona que anem a atendre, cliquem al botó de la columna ubicació i l'ubiquem en el box del triatge, per tal d'iniciar la valoració i el triatge. Anirem a la icona de COAP Sirena, per tal d'accedir a l'informe d'assistència urgent. Obrirem un nou informe d'assistència urgent, únic per a cada visita. L'apartat Atès Part s'acciona automàticament segons el perfil professional del login d'accés a l'ECAP. També ens permet afegir l'altre professional quan aquest intervé en la visita. Registrem el motiu de la consulta, anamnesi. Posteriorment, anirem a l'exploració i registrarem les variables horàries, constants vitals, accedint al botó de Set valors. Cada centre pot predefinir i ordenar les seves variables. Aquestes són un exemple del mòdul de formació. Apareix la columna en blanc de les constants predefinides i ordenades per l'ordre que el centre estableixi, amb l'hora actual a la part superior. Un cop fet el registre, s'haurà de guardar i al fer-ho ens sortirà la pantalla del seguiment horari on podem visualitzar tots els registres del dia. En sortir d'aquesta pantalla per la icona de la porta, anem de nou a la pantalla de l'informe d'assistència urgent. Anotarem a l'exploració la valoració de les variables que han sortit alterades. Clicarem la pestanya Guardar i sortirem de l'informe d'assistència urgent i posteriorment de la pantalla global dels informes. Ara passarem a fer el registre de la valoració del triatge. Ens trobem de nou a la pantalla de l'agenda. Clicarem la icona del triatge de la persona que acabem de valorar i ens sortirà l'escala numèrica de valoració del triatge segons el nivell de gravetat. No ens deixarà fer el registre si prèviament no hem indicat el motiu o problema de salut de la visita. Clicarem la fletxa i ens apareixerà un llistat, predefinit també per cada centre, on podem seleccionar el motiu o problema de salut de la visita actual. Un cop fet això, ja podrem seleccionar el nivell de gravetat de l'escala numèrica del triatge, de l'1 al 5. El nivell seleccionat apareixerà reflectit a la icona del triatge i ens marcarà la priorització d'assistència de cada visita. És a dir, no atendrem per ordre d'arribada, sinó per ordre de valoració del triatge. Un cop tinguem el pacient valorat, l'ubicarem a un box o bé a la sala d'espera segons el nivell del triatge.